seguir tres. Que t'estimes. Sí. Ara no et fa vergonya. No és vergonya. Sí, sí que ho és. No t'agrada que ens vegin junts pel barri. Perquè tothom està pendent de nosaltres. I què, si ens mira? Però no t'emprenyis. Ara estem junts. Què ens importa la gent? Jo no necessito ningú. Només a tu. Basta dir ganes de viure.